Persecució policial de pel·lícula per les carreteres del Vallès Oriental. Aquest dilluns, la policia local de Cardedeu ha protagonitzat una actuació que ha començat dins del seu terme municipal i que ha culminat a Granollers. En concret, a la rotonda d'entrada de la Ronda Sud, en la intersecció amb el carrer Esteve Terrades, just aquí ha finalitzat la persecució que havia començat a Cardedeu quan un agent va començar a seguir a un cotxe sospitós. En el seu interior hi havia tres persones que fugien després de cometre, presumptament, un robatori en una casa del poble. Inicialment, la fugida es va produir en direcció a la Roca del Vallès i després cap a Granollers, on la gent va poder interceptar el cotxe i detenir un dels ocupants, mentre que els altres dos van aconseguir fugir. En un moment de l'actuació, fins i tot, es van disparar armes de foc entre la policia i els sospitosos.